Migdia i acabo de fer el tour arquitectònic per a la ciutat de Chicago, que ha estat espectacular. Quasi bé 2 hores de voltar pel riu, una mica pel llac, veient la ciutat, veient els diferents com ha evolucionat i sobretot els diferents estils de construcció des dels més antiga, del segle XIX, fins a l'actual, ben bé 2023, l'últim edifici. Increïble, espectacular, he disfrutat moltíssim, he gaudit moltíssim i és un aprenentatge molt, molt maco. Penseu que el primer gratacels que es construeix aquí a Chicago és del 1885 i tenia 10 pisos. El 1970 es construeix la Sears Tower, que té 108 pisos, i va ser l'edifici més alt durant 24 anys fins que el Burj Khalifa a Dubai va substituir-lo, que li va doblar l'alçada i de fet va ser un arquitecte de Chicago el que va dissenyar aquest últim. Per què és de Chicago? Doncs perquè aquí són els màsters de construcció de gratacels. Els gratacels van poder erigir-se cada cop ser més alts doncs, per 3 grans innovacions. La primera és el material de construcció. O sigui, van passar de construir amb fusta, la fusta va provocar el gran incendi de 1871, però fusta, pedra, maó, que feia que realment l'estructura no pogués aguantar gaire pes, amb la qual l'alçada dels edificis no estava limitada. Des del moment en què s'integra nous materials de construcció com el formigó o inclús elements tubulars basats en el bambú, ara no recordo l'arquitecte que ho va aportar això per poder construir la Sears Tower, però material que permet aguantar molt més pes però en si mateix pesant menys, va permetre que les estructures poguessin elevar-se. O, per exemple, els exoesquelets. Això és un concepte que sempre m'ha agradat moltíssim, que és posar la gran estructura externa i llavors les parets poden recolzar-se des de dintre. El segon gran element, en comptes de pujar cap amunt, és aprofundir cap avall, que és la capacitat de perforar el terreny i poder construir unes bases més sòlides, més fortes i poder tenir aquest fonament de l'edifici molt més ferm. I la tercera, que jo pensava que el principal gran desenvolupador dels gratacels, la tercera és l'ascensor. Però no l'ascensor en si, que és el que jo pensava, sinó el descobriment del fre d'emergència, que va ser aquest enginyer Otis, si no recordo malament, alemany, o pel nom segur que era alemany, però no recordo si la primera generació immigrada o segona. Aquest senyor va descobrir el fre de mà perquè fins a aquell moment sí que l'ascensor era una realitat, el que passa que va tenir molts accidents, va morir bastantes persones i la gent hi tenia por. Des del moment en què aquest senyor incorpora el fre d'emergència, aleshores és quan es poden elevar els edificis. Impressionant, per suposar, he parlat, hi ha moltíssims estils des del segle XIX fins ara mateix, el 2023, l'últim gran gratacel que es construeix aquí, hi ha moltíssims estils i cada un val la pena mirar-lo. El que sí que vull destacar és aquest edifici que tinc a darrere, aquest que acaba en forma triangular, aquest d'aquí dalt, perquè és del Ricard Bofill. És el Ricard Bofill. Jo havia oblidat que era el Ricard Bofill. La veritat és que quan la presentadora, la senyora que ens guiava, la guia, ens estava explicant els diferents edificis, que de fet ho ha fet fantàstic, perquè combinava l'aspecte històric, aspecte tècnic, aspecte d'estil, la veritat és que ho ha fet molt bé. Clar, ella ha dit The Spanish Architect Ricardo Bofill. Ja podeu imaginar que quan ha acabat el tour l'he anat a felicitar perquè ho ha fet superbé i li he recordat que Ricard Bofill, quan al final de la seva vida es va destapar, es presentava sempre com arquitecte català o com a català i prou. Aleshores he recordat que ja m'estic trobant sempre, que si el Gaudí, que si el Dalí, que si el Bofill, de tant en quant se'ls ha de recordar. Ara no sé si això li provocarà algun problema en les futures presentacions que faci, però sí que és important recordar que Ricard Bofill té una de les últimes entrevistes que va fer, crec que el programa Savis, boníssima, on explica la seva vida, el seu estil, la seva evolució professional i també la seva evolució de pensament, i és molt, molt interessant. Tantes coses a explicar sobre aquesta ciutat i sobre la vessant arquitectònica i els edificis. Tindré feina per administrar les fotografies i poder prioritzar-les, perquè la veritat és que n'hi ha moltíssimes. N'he fet moltíssimes, segur que m'he passat, però és que des de diferents angles, diferents perspectives, ara veient la Sears Tower, per cert, espectacular, la Sears Tower, l'havia vist moltes vegades, i sí que m'agradava, però m'agradava més la Hancock Tower. De totes maneres, avui, quan hem passat per
quan hem passat amb el vaixell per sota i després des de diferents angles, m'ha semblat molt més maca de la que recordava. I de fet altres edificis que es veuen aquí, tant els clàssics com neoclàssics com els més moderns. Lamentablement la Hancock Tower no hi hem arribat, és a dir, ens han entrat al llac però no ens han entrat fins que arribéssim davant del Hancock Tower. M'hagués agradat que ho hagués fet. També s'ha oblidat de comentar un edifici que a mi m'agrada molt, que és aquell edifici sostenible de Ginny Gang, que hi ha al costat del meu hotel, que té totes aquestes estructures externes, circulars. Bé, no sé per què no m'ho ha fet, de totes maneres he de dir que ha sigut espectacular. La ciutat avui està superviva, o sigui, aquí el River Walk, que li diuen, o sigui, aquest camí de costat del riu està ple d'activitat, la gent està fent caiac, al riu doncs, gent amb barquetes fent barbacoes, lanxes, també hi ha velers. A fora de la ciutat doncs, està ple el llac, hi ha diverses platges i diverses nàutiques on hi ha velers i hi ha barques, vull dir que es viu molt a l'aigua. Hi ha un capítol molt interessant, que no l'explicaré ara, que és tot el tema de la gestió de residus en la història de Chicago i els problemes que han tingut per poder tenir l'aigua neta. Al final el que van fer va ser canviar el sentit del riu, és a dir, el riu no desemboca al llac, sinó que han fet el revers i el riu va al revés per no desembocar al llac i desemboca molt més lluny per no poder pol·lucionar les aigües. Molt bé, doncs seguirem per aquí. Fins ara.